Aquests artistes de carrer preparen els murs exteriors dels antics encants vells, on tindrà lloc aquest 1 de febrer la trobada d'art urbà Ús Barcelona. La cita busca apropar aquesta disciplina a tothom i alhora recuperar llocs en desús per convertir-los en espais on expressar aquest art efímer. Porque es un espacio que va a estar sin uso bastante tiempo, pero tiene mucha historia y tiene mucha, bueno, la cultura del barrio y de la ciudad hay mucha aquí. Però la proposta va més enllà, ja que en els festivals i esdeveniments d'aquest tipus que es fan a Europa, el ciutadà només pot fer fotografies. A Rebobinart, associació que organitza l'esdeveniment, han volgut canviar això. Hem buscat una sèrie d'activitats perquè la gent quan vingui, quan se'n vagi d'aquí, no només s'emporti una fotografia i 25 likes al Facebook, sinó que pugui sortir d'aquí pues, amb una obra d'un artista perquè l'ha comprat al mercadillo que tindrem aquí, una experiència perquè ha viscut una experiència interactiva que li hem fet viure aquí, o fins i tot hem practicat l'street art en un mur de la ciutat. Pintar grafits en un mur, participar en la creació d'una estàtua formada per caixes de cartró o desconstruir una obra d'art a base de trepitjar-la. Són només algunes de les activitats que es preparen per la trobada, que inclou també concerts, un mercat d'art i tallers. Però el dia 1 és una mica el dia de punt de trobada, no? On vindran tots els artistes, començaran a pintar, es crearan totes les sinergies, es crearan tots els workshops. Serà un dia una mica festiu i se li vol donar aquest aspecte, no? De festa al carrer amb art. D'artistes ja n'hi ha una cinquantena de confirmats, entre els quals Guim Tió, Urban Knitting, Víctor Ash, Dani Torrent o Give Me. Tot plegat una mostra del millor street art en totes les seves disciplines i formes.